Hola, molt bona gent, tornem a estar aquí un dia més entre vosaltres. Estem un dia més amb les Nathan Hand News del dia. Avui som dia 30 de maig de 2018 i tenim una info bastant important, bastant sucosa, relacionada amb els Pokémon. Aquí veieu una Pokéball. I per què veieu aquesta Pokéball? Per què esteu veient aquesta Pokéball que tinc aquí a les meves mans? Pues perquè parlarem de Pokémon Let's Go Eevee, Let's Go Pikachu, els nous jocs de Nintendo Switch que sortiran el novembre d'aquest any, el 16 de novembre, em sembla que és d'aquest any, i que donem tota la info que coneguem, que coneixem en aquests moments en aquest vídeo. Però a part de tot això, a més tenim altres notícies que ens agradaria comentar amb tots vosaltres i que voldríem donar a conèixer des de la nostra comunitat de Nathan Hype. Per a tots vosaltres, les notícies del dia, un servidor Reisiken us les donarà i espero que us agradi a tots tot el que anirem dient i sobretot esteu atents al vídeo perquè explicarem el que més o menys sabem sobre el Pokémon Let's Go Eevee, Let's Go Pikachu. Vinga, som-hi amb les news, comencem ara mateix, som-hi ja. Bueno, s'ha confirmat que Unworthy arribarà a Nintendo Switch, que és una aventura fosca d'estil pixel art i està ambientada en el món entre els 8 i els 16 bits, és llançada per la consola, però encara no se sap quan, encara no se sap per quan sortirà per la Nintendo Switch. Si bé a PC es va llançar ahir mateix, però el seu desenvolupador va confirmar que ha necessitat un mòdul d'exportació per exportar de PC cap a Nintendo Switch, que és el Game Maker Studio, i que fins que no ho pugui fer no tindrem el joc a les nostres mans. Quan sapiguem alguna cosa més d'aquest Unworthy ho comentarem aquí tant a YouTube com a la web de Nintendo Hype, que és on trobareu aquestes notícies que donem avui, sempre, com ja sé i com diem sempre, en format extens i que els podeu consultar sempre que vulgueu i de la manera més còmoda. També hem de comentar que Sega ha confirmat des del seu compte de Twitter que va penjar un misteriós tuit amb un tros d'imatge que semblava un logotip, i tal. I avui s'ha confirmat que Walmart ha llistat un nou joc que es diu Team Sonic Racing per Nintendo Switch. I tot i que encara no tenim cap confirmació per la pròpia companyia, sí que ja s'ha vist alguna imatge, que no sabem si és fake o no, sobre aquest nou Team Sonic Racing. Ja se venia rumorejant que hi hauria un nou joc de velocitat de Sonic, tipus l'All Transformed Racing o alguna cosa així, però que era de tots els personatges de Sega en global. En aquest cas del Team Sonic Racing, els rumors apunten que seria un joc enfocat en la saga de Sonic, de curses, tal com era l'All Transformed, però amb més personatges de Sonic. Es va rumorejant que hi haurien uns 15 personatges per aquest joc i veurem veurem realment si anuncien alguna cosa més en els propers dies o per l'E3, que és el que està aquí a la cantonada. Si voleu tenir un box art del joc i tal, ho trobareu linkejat on hi ha les notícies del dia a la web de Nintendo Hype. Per tant, si voleu veure-ho, no us oblideu de visitar la web de Nintendo Hype i allà podreu veure doncs aquest Team Sonic Racing. També recordar que ja està disponible a Harvest Moon Like a Hope per Nintendo Switch i que gràcies a NisAmerica té una edició especial anomenada Special Edition que ja podrem adquirir. Doncs aquesta edició col·leccionista tenim un unboxing en vídeo linkejat ja en la notícia del dia a la web de Nintendo Hype. Per tant, si voleu veure aquest unboxing de l'edició col·leccionista del Harvest Moon Like a Hope, doncs que sapigueu doncs, que el teniu allà. Jo crec que és una edició que està bastant bé per tot el contingut que porta i el preu que costa. O sigui, que no us oblideu de passar-vos per la notícia i veure el joc tal com... L'equip desenvolupador d'Immortal Redneck, Crema Games, ha obert un nou projecte de Kickstarter per tal d'intentar una nova aventura creada per la companyia, Temtem. Arribi a Nintendo Switch. Els fa falta un quart de milió d'euros per aconseguir-ho i si us voleu ajudar teniu l'enllaç per al Kickstarter d'aquest joc al web de Nintendo Hype, per tant, si voleu visitar quin joc és i tal, també només recordar que és un joc que és molt similar a les aventures de Game Freak de Pokémon. Si us interessa, doncs que sabeu que teniu doncs, aquest finançament de Kickstarter, que nosaltres més ho donarem a conèixer i ja està. O sigui, si us interessa el joc, us podeu donar-li una ullada. Ahir també vam tenir una sorpresa, que vam descobrir tota la informació que ens calia saber sobre el Mega Man 11, el nou joc, ja sabeu, per part de Capcom, del personatge mític de Mega Man. És un joc que a mi personalment, gràficament, m'ha convençut, està bastant bé.
I si és com un Mega Man normal, pues benvingut sigui. Però el bo d'això és que ja sabem com seran les dues edicions que ens podrem trobar d'aquest joc. Una serà una edició estàndard i una edició especial. L'edició especial inclourà l'Amiibo i un seguit i tot una sèrie d'extres, que això de moment està confirmat per Amèrica, aquesta edició especial. I aquesta edició especial valdrà 50 euros, l'edició estàndard 3, bueno, 50 dòlars, i l'edició estàndard uns 30 dòlars. Ja sabeu l'equivalència en euros, més o menys, és el que dèiem. I ara, si no, anem a passar per a parlar de l'estrella del dia d'avui dels Nintendo News del dia, que és l'anunci del Pokémon Let's Go Eevee i Let's Go Pikachu. I quina és la pregunta que ens hem de fer? Què és Pokémon Let's Go Eevee i Let's Go Pikachu? Doncs anem allà i ho anem a esbrinar. Bàsicament, Let's Go Eevee i Let's Go Pikachu seria com un reboot de la primera generació de Pokémon. Tornem a anar cap a Kanto, aquest cop tornem a visitar la regió de Kanto amb gràfics remodelats, amb un modelatge nou de gràfics completament, de dalt a baix, amb una regió més viva que mai, amb gràfics molt millors del que havíem vist fins ara. Realment els gràfics impacten, però amb característiques una mica diferents. Comencem amb dos inicials. Depèn de l'edició, tant un Eevee com un Pikachu, que vindran sempre nosaltres, diguéssim, els portarem sempre nosaltres, no podran evolucionar aquests dos Pokémons en concret, però els altres sí, o sigui, si n'agafem d'altres, de Pikachu i Eevee, aquests sí que els podrem evolucionar, però que en aquest cas aquests dos Pokémon no podran canviar. No sé si els podran guardar o no, això falta confirmar-ho, perquè no ho sé ara ben bé. Però bueno, són dues aventures normals de Pokémon, amb entrenadors, lluitar contra entrenadors, fer tota l'aventura normal de Pokémon, però amb unes característiques especials com són el tema de les captures de Pokémon, perquè en aquest joc sí, en aquest joc es poden capturar Pokémons, però amb l'estil de Pokémon Go. Ja sabeu que amb el Pokémon Go, doncs només tiraven Pokéballs, podien tirar baies, i d'aquesta manera podies aconseguir els nostres Pokémon. Doncs en aquest cas, Nintendo, el Pokémon Let's Go Eevee, Let's Go Pikachu, aprofitarà el tema dels Joy-Con per fer captures com les de Pokémon Go. La pantalla de captura de Pokémon Go serà, de Pokémon Let's Go Eevee, Let's Go Pikachu, serà com la de Pokémon Go, en aquest cas. Tindrem el nostre Pokéball i amb el moviment simple del Joy-Con tirarem les nostres Pokéballs i podrem capturar els Pokémon d'aquesta manera. Això és la característica principal del canvi en aquest Pokémon Let's Go Eevee, Let's Go Pikachu, sobretot en el tema dels els Pokémon salvatges. Ah, no haurem de combatre en aquest joc, sinó que només serà tan simple com arribar a la nostra pantalla de combat i tirar Pokéballs en plan Pokémon Go i intentar capturar els Pokémon que ens surtin a pantalla. Perquè sí, ara els Pokémon en les rutes els podrem veure, sortiran com en el Pokémon Go, que ara surten aquí, ara surten allà, doncs segons la ruta ens sortiran uns Pokémon i ens sortiran uns altres, com passa amb els jocs de Pokémon, el que passa que abans era tot aleatori. I en aquest cas el Pokémon Let's Go Eevee, Let's Go Pikachu, podrem veure quins Pokémon ens surten a la ruta i anar contra ells per intentar fer la captura. I la captura funciona d'aquesta manera. No hi ha combats amb Pokémon salvatges, això ha de quedar ben clar, però sí que hi ha combats contra entrenadors, NPCs, com hi havia en els jocs normals de tota la vida. Inclús podrem lluitar contra el Team Rocket. S'ha vist una imatge, una part del vídeo, que es podria lluitar contra el Team Rocket. Per tant, farem l'aventura normal del que es veia en les aventures de Rojo, Azul, Amarillo, perquè això en principi serà com l'Amarillo, però bueno, incloc els altres, perquè són les mateixes versions, però una mica modificades pel tema del Pikachu que ens podia acompanyar. I tindrem els combats de tota la vida, però no tindrem els combats amb els Pokémon salvatges, això ha de quedar ben clar. I per què us he ensenyat jo una Pokéball? A part de tot això, abans de passar a la Pokéball, al tema de la Pokéball, també comentar que podrem jugar per primera vegada en tota la història de la franquícia en modo cooperativo, en modo local. Per tant, si estem a casa amb un amic, aquell amic pot agafar un altre Joy-Con i incorporar-se a la partida amb nosaltres i fer ajudar-nos a combatre en combats contra NPCs i també a capturar Pokémons fent servir també Pokéballs, una Pokéball cada un, per fer més fàcil les captures. També té connexió amb el que és l'aplicació del Pokémon Go. Podrem connectar el nostre Switch a través de Bluetooth amb l'aplicació de Pokémon Go del nostre smartphone i podrem passar Pokémons de la versió de smartphone cap a la versió de Switch. Em sembla, però a l'inrevés no. Per tant, tots els Pokémons que capturem a la versió de smartphone els podrem passar a la versió de Switch. Falta veure a quin moment podrem fer això. Potser això serà una característica que inclouran al final el postgame del joc. Veurem a veure com funciona. Encara no tenim molta informació, més hem vist un petit trailer que estareu veient aquí en el vídeo,
I per tant, estigueu atents a noves informacions aquí en Nintendo Hype, que us anirem donant tan bon punt les anem sapiguent, perquè estigueu sempre informats de què consisteix això de Pokémon Let's Go Eevee i Let's Go Pikachu. I ara sí, ara anem a passar a un altre tema, relacionat amb Pokémon Let's Go Eevee i Let's Go Pikachu, que és el tema de la Pokéball. En aquest cas, aquesta Pokéball no seria la mateixa, perquè aquesta Pokéball és una Pokéball per guardar jocs de Nintendo DS, sinó que la Pokéball que s'ha anunciat, perquè s'ha anunciat ja una nova Pokéball, és una Pokéball una mica especial, perquè funciona com un Joy-Con aquesta Pokéball. Aquesta Pokéball, ja s'ha anomenat, s'ha dit el preu i tal, que tindrà, costarà 50 euros, i és una Pokéball que ens funciona com a mando Joy-Con. Què vol dir això? Doncs que el que és el botonet, per exemple, aquest botonet que serviria per obrir la tapa, per obrir la Pokéball per la meitat, en el Pokémon, en el que és l'accessori de Pokéball Plus, seria doncs un joystick que serviria per controlar el nostre entrenador. I diguéssim, però al moment que vulguem capturar els Pokémon, consistiria d'una cosa tan fàcil com llançar la nostra Pokéball. No literalment, perquè això xafaríem la tele, però llançar el nostre Pokémon, fer un moviment de llançament i faríem el mateix que una captura Pokémon normal amb el Joy-Con. Per tant, fent el nostre moviment amb una corretja de protecció que tindrà la nostra Pokéball, doncs podrem capturar nous Pokémon d'aquesta manera. A part de tot això, inclourà una funció que podrem introduir de manera figurada el nostre Pokémon dins del Pokéball i ens podrà acompanyar entre nosaltres. I si acariciem la Pokéball, emetrà el soroll o el crit dels Pokémon en qüestió que tinguem a dins del Pokéball i a part s'il·luminarà. O sigui que és un accessori bastant xulo. Això sí, el preu és una mica excessiu pel meu gust, que serien 50 euros la Pokéball. O sigui que, cuidado, que el preu no és pas barat. I també comentar-vos que no he comentat el preu del Pokémon Let's Go Eevee i Let's Go Pikachu. Costarà 59,95 en principi, cada un. I la data de llançament concreta seria el 16 de novembre del 2018. Per tant, estigueu atents a tot això de Pokémon Let's Go Eevee, Let's Go Pikachu, aquí a la web de Nintendo Hype i en els vídeos d'aquí YouTube, de les news, que anirem donant més informació a mesura que l'anem sapiguent. Per tant, estigueu atents en aquests dos títols. També comentar que a part de tot això de Pokémon Go, Pikachu, Pokémon Let's Go Eevee, també s'ha anunciat que avui mateix ja tenim disponible, de fet ja està per descarregar, un nou joc de Pokémon, que és el Pokémon Quest. És un joc gratuït, és un free to play, i consistiria en un joc RPG, amb uns gràfics, amb un estil gràfic estil Minecraft, joc així de cubs, una cosa estranya així, i així com una aventura RPG, en el qual anem per un mapejat, anem derrotant els Pokémons que anem veient en cada mapejat i al final derrotem un boss i completem una missió. També tindrem la nostra base i aquest joc està per descarregar gratuïtament des d'avui mateix a l'eShop, per tant si us interessa el Pokémon Quest, bueno, si us interessen els jocs de Pokémon i voleu donar una ullada, és gratis, podeu descarregar de l'eShop i el proveu, a veure què us sembla. I a part de tota aquesta informació, de tot això, d'aquests dos jocs, del Pokémon Let's Go Eevee, Let's Go Pikachu i del Pokémon Quest, també s'ha confirmat ja que de cara a l'any que ve, el que sí que hi haurà és un nou joc de clàssic de Pokémon, però clàssic clàssic en aquest cas, perquè Pokémon Let's Go Eevee, Let's Go Pikachu no deixa de ser com una mena de spin-off amb característiques del Pokémon Go, i el que s'anuncia per l'any que ve representa que és un joc de Pokémon, d'entre cometes, normal. I res, nois, per mi, per la meva part, això seria tot per avui. Prepareu les vostres Pokéballs per al novembre, sobretot. I emplaçar-vos a que aneu seguint el canal de YouTube de Nintendo Hype per a més informacions i la web de Nintendo Hype que teniu linkejada a sota. I donar les gràcies sobretot als nostres redactors que han fet una feina encomiable avui per intentar reduir, fer un resum de tot el que s'ha anat anunciant de Pokémon Let's Go Eevee, Let's Go Pikachu, per fer-m'ho a mi més fàcil per fer aquests vídeos de YouTube. Sense ells no seria possible poder fer aquest tipus de vídeos i és una mostra i des d'aquí voldria donar les gràcies a tot l'equip de redactors i sobretot al nostre boss de redacció la feina que esteu fent perquè a mi em resulta més fàcil poder inclús fer els vídeos. O sigui que felicitats a tots. I res, també recordar-vos abans de despedir-me que teniu la web de Nintendo Hype les normes per entrar en el sorteig d'un aquí del Suicide Guy. Ja sabeu, és un joc indie que hi ha a la Nintendo Switch que si us interessa, el tenim en sorteig, aquest aquí.
gràcies a la companyia que la van desenvolupar, doncs d'aquest aquí, del Suïcida Guy, que pot ser per algú de vosaltres. Si us interessa el joc, ja sabeu, entreu a la web de Nintendo Hype, mireu les normes i que tingueu sort si participeu en el sorteig. Ja, si no és així, per la meva part seria tot. Ens veiem en els pròxims vídeos de Nintendo Hype i sobretot prepareu les vostres Pokéball, que ve un any cargadet de Pokémon. I que passeu un bon dia i ens veiem demà, nois. Fins demà!